Bon dia, em dic Cesca Cornellà Mas i sóc tècnica del Consorci per la Normalització Lingüística. En aquest vídeo us presentarem un parell de recursos que trobem en línia que són molt útils per resoldre dubtes lingüístics. Ens referim al TermCat i l'ESADI. Suposem que ja coneixeu l'Optimot i, si no fos el cas, us convidem a mirar el vídeo en què expliquem totes les seves funcionalitats. A veure, anem al web del TermCat. Veiem que aquí a l'apartat de diccionaris trobem el cercaterm i els diccionaris en línia, en què podem seleccionar per temàtica i dins de cada temàtica trobem la llista de terminologia relacionada. En el cercaterm el que podem fer és buscar terminologia de nova incorporació, neologismes, eh? Per exemple, si anem a la paraula blogger, en què no ens caldrà seleccionar àrea temàtica, perquè en aquest cas concret és d'un camp semàntic molt concret, podem fer la cerca sense fer la selecció. En aquest cas, què trobem? Doncs que en primer lloc ens expliquen per què s'ha decidit que la forma d'adaptar al català la paraula blogger és bloguer, bloguera, i s'ha descartat la forma blocaire. D'acord? A part d'això, ens diu quines són les formes per a aquesta paraula, a part d'en català, en espanyol, en francès i en anglès. Si busquem, per exemple, la paraula snorkeling, trobem que en català l'única forma que es considera que és correcta és immersió lleugera i s'ha descartat l'anglicisme. I ens diu amb les altres llengües quina és la forma que es considera. Sí, anem a l'ESADI. Vinga. L'ESADI és el portal lingüístic de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, per tant, és un web fet i pensat i fet per treballadors de la comunicació, però és un web en obert, és a dir, que tothom pot fer-hi consultes. Quines informacions hi trobem? Doncs paraules d'última incorporació, els municipis catalans ens indica de quina comarca, a quina comarca pertanyen i quin és el seu gentilici. Trobem en els destacats dubtes freqüents que ens pot anar bé donar-hi un cop d'ull. Hi ha llista de noms propis i topònims del món d'actualitat, amb la icona de l'àudio. Eh? Hi ha un arxiu de so en què podem sentir com s'han de pronunciar aquestes paraules. Aquesta funcionalitat de l'arxiu de so no hi és només en els noms propis, sinó que també ho trobem en paraules que poden presentar dubtes a l'hora de pronunciar-les. Eh? Per exemple, la paraula arbre. Aquí a la barra de cerca hi posem la paraula en qüestió i si dubtem si la primera R ha de sonar o no, aquí clicant la icona de l'altaveu veiem que podem triar entre l'arxiu de so en català oriental o català occidental. Abre. Abre. Comprovem que la primera R no s'ha de pronunciar. Si, per exemple, no sabem segur si l'esclar ja s'ha lexicalitzat, és a dir, si cal dir esclar o podem dir en qualsevol context esclar. Què tenim aquí? Tenim l'entrada, o sigui, la fitxa en què ens parla d'aquesta paraula en concret i la informació que hi trobem és que, efectivament, és una paraula d'ús general, no d'un registre en concret. El tic verd ens indica que és considerat vàlid i adequat en qualsevol registre, tot i que ens informa que no és una paraula recollida en el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. En aquest cas no tenim la icona de l'arxiu de so de l'altaveu, però sí que tenim la transcripció fonètica. En català oriental i en català occidental. Si no coneixem aquests símbols de transcripció fonètica, clicant a la I, trobem la llista dels símbols per cada grafia que representen. Eh? O sigui, la vocal neutra, tenim la paraula casa, l'última amb negreta,
i clicant en l'àudio Casa. sentim com quin és el so que es representa amb aquest símbol. Doncs aquesta és la informació de, és clar, si recolem i anem a on trobem aquesta paraula, encara que no es parli específicament d'aquesta forma, o sigui, les fitxes relacionades, trobem, per exemple, que clar ens diu que sí que és admès, però només amb un ús informal. I el triangle groc ens avisa d'aquesta restricció a un sol registre. El com no el trobem marcat amb un asterisc per indicar que no és admès en cap registre. D'acord? L'està clar. Ens informa que sí que és admès, però no, només en un registre informal i ens en posa exemples del llenguatge col·loquial. Això és tot. Esperem que aquestes explicacions us hagin sigut útils.